Si espace bonifica e espace da biblio. Espace que faz essa questão escola. Nós accueille les auditeurs mirage. C'est à vous de dire. Nous c'est. È stato tu solo veus que no té amics, ningú va jugar amb ell. Aquí! Comme toi, on nous a toqué la pilote. No vas. Aquesta activitat per 3. Tots els nens i nines tenen el dret a ser feliços i a créixer sense por. Ser dolent amb els altres és injust i violent. Jo no sóc així. I tu? Tu pots ajudar a aturar l'assetjament. M'ajudes? Assetjar no es fa a ningú. Això és pas un joc qui nous agradi jugar. Si has vist quelqu'un, ajuder la personne à un péril.